En Roca Sagrán, la Mireia Vives i en Borja Penalba formen L'amor fora de mapa, un espectacle musical que incorpora les poesies d'en Roc, la veu de la Mireia i la veu i la guitarra d'en Borja. Aquesta representació, que està dins del PAM, Poesia Amanta de Cardedeu, barreja la literatura i la música i les porta a l'escenari amb una posada en escena molt acurada. El nom de l'espectacle és també el nom del darrer llibre d'en Roc, que és un recull de poesies que es poden escoltar al llarg de l'espectacle, i un CD que els tres artistes van gravar abans de decidir que portarien la seva obra als escenaris. Jo estava escrivint una novel·la que incluïa una sèrie de poemes i com que ja teníem un projecte mig engegat amb el Borja de feia uns anys que l'havíem deixat aparcat, doncs el vaig trucar i li vaig comentar que tenia aquests poemes i que m'agradaria que els convertís en cançons. El Borja estava començant un projecte amb la Mireia i de seguida s'hi van apuntar i ens vam trobar doncs, que a part d'una novel·la amb poemes, doncs, que també hi havia un disc i a partir d'aquí doncs, vam decidir que també faríem un espectacle com el d'avui. Volem transmetre el que sentim a l'hora de, en el cas d'ell, els mots, les paraules i la música. Volem transmetre allò que hem fet en el nostre treball. Els sentiments que nosaltres vivim quan pensem en aquestes paraules i en aquestes músiques, a on es transporten, pues, ens agrada intentar transportar a la gent així. Per ara, el grup només pensa en el present, igual que les seves lletres, que un dels missatges que volen transmetre és viure aquí i ara.